I en matèria sanitària, Avui Salut ha anunciat que comença a desplegar des dels hospitals la gestió de les incapacitats temporals que generin pel propi ingrés hospitalari. Es preveu que la implantació d'aquesta mesura estalviï entre 180.000 i 324.000 visites anuals a l'atenció primària. És una realitat després d'una prova pilot a l'Hospital Parc Taulí. Es tracta d'una iniciativa pionera i automatitzada que estalvia també desplaçaments i que tindrà un impacte favorable en el dia a dia dels professionals de l'atenció primària, per als qui suposa una càrrega de treball considerable i implica circuits ineficients. Aquestes baixes que es podran gestionar a l'hospital a través d'una plataforma integrada al sistema d'informació del centre hospitalari. Una baixa que tant en el primer comunicat es pot descarregar immediatament ja des de La meva salut. El següent comunicats de confirmació, sí, però, que es gestionaran a l'atenció primària. El desplegament serà de forma esglaonada arreu de Catalunya durant el 2022 i seguirà un procés similar a totes les regions. En total, doncs, el desplegament s'implementarà en 57 hospitals i s'integrarà en 22 sistemes d'informació diferents. Bàsicament, això també estalvia, com deia, desplaçaments de familiars que tenien que anar o tenen que anar al centre d'atenció primària a explicar una situació que, vulguem o no, la metgessa, el metge, encara no haurà rebut en la seva estació clínica, perquè la persona acaba d'ingressar, com a màxim veurà que ha ingressat, però no veurà ni el diagnòstic ni com està evolucionant aquest ingrés, fins que no tingui doncs, l'informe d'alta i el pugui consultar. Per tant, des d'aquest punt de vista, també estalviem aquest desplaçament, no?, a la ciutadania i el fet aquest doncs, que la metgessa, el metge, ha de valorar una cosa que potser en té coneixement perquè és ell mateix o ella mateixa l'ha derivat a l'hospital, però a vegades pots no tenir-ne coneixement.